Ja fa 16 mesos que la Devesa, un tresor natural del nostre poble, està tancada i barrada per unes tanques instal·lades pel propietari dels terrenys que impedeixen a les manlleuenques i manlleuencs accedir-hi i poder gaudir de l'idíl·lic entorn natural que l'envolta. Unes tanques que es van construir sense llicències d'obres i vulnerant les lleis i directives que marquen que els 5 primers metres de qualsevol ribera són de servitud i han de ser d'accés públic. Durant el mes de febrer d'aquest any, l'equip de govern de l'Ajuntament va anunciar un pacte amistós i verbal amb el propietari dels terrenys, a través del qual s'acordava que s'obriria el pas a la Devesa a canvi que els fessin les obres d'adequació del camí de la senyalització de la zona destinada al bestiar que hi pasturava. 4 mesos més tard i fetes les obres de millora, finançades amb diners públics, el propietari es segueix negant a obrir el pas del camí que porta a la Devesa i es mostra enrocat amb demandes inacceptables i insultants, com la voluntat de condicionar futurs plantejaments urbanístics, la condonació d'impostos municipals o reservar-se el dret a tornar a tancar la Devesa en qualsevol moment. Davant de tot això, des de la CUP de Manlleu volem fer les següents consideracions. Entenem com a intolerable l'actitud del propietari del terreny, que manté segrestat un dels racons naturals més assenyalats i preuats de Manlleu. Denunciem la manca de contundència i de celeritat de l'Ajuntament de Manlleu a l'hora de gestionar aquest conflicte entre interessos privats i col·lectius. Denunciem la manca de responsabilitat de l'equip de govern, el qual va portar a terme unes obres finançades amb recursos públics sense tenir cap document legal signat que obligués a l'obertura del camí. Ara el camí està arreglat i segueix tancat. Demanem que es faci públic el cost d'aquestes obres. Reclamem a l'Agència Catalana de l'Aigua que acceleri l'atermenament que consisteix en delimitar quina és la zona d'accés públic. Denunciem l'alteració il·lícita de la llera del Ter, que va tenir lloc temps A, elevant artificialment la riba i eliminant el braç de riu que circulava per l'interior de la Devesa, propiciant així l'ocupació indeguda del que era una illa fluvial. Denunciem igualment la inacció i tolerància sobre aquests fets consumats de totes les administracions competents al llarg de tots aquests anys. Denunciem l'autorització de l'explotació ramadera bovina actual en un espai i condicions que provoquen una greu alteració ambiental i paisatgística. La Devesa és de totes i tots. Recuperem-la!